Som en acte de protesta, som mans fredes vora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Benvingudes, com esteu? Bona nit. És complicat fer un monòleg, un discurs, una intervenció sobre el 8M. Sembla fàcil perquè hi ha moltes coses a dir, molts temes a tractar, però crec que el complicat és poder dir alguna cosa que realment arribi a les nostres consciències i que no després d'aquests segons que porto parlant desconnecteu i digueu una més reivindicant. Estem en guerra. Si entenem una guerra com que pots morir en qualsevol moment, que tens aquesta sensació de perill, que tens por, sense tu fer res. Simplement per ser i ja està. Estem en guerra. No sé per què aquests dies, preparant tot això del 8M, no em treia del cap a Ana Orantes. I he volgut recuperar la seva entrevista, on Ana relata el seu testimoni de com durant 40 anys el seu marit la va maltractar. Ho va fer públicament a un programa de televisió. Una setmana després va ser assassinada pel seu marit brutalment. Va ser cremada viva al seu jardí. El govern de l'època, us estic parlant del 1997, va dir que era un cas aïllat. Però en aquell moment, aquests casos aïllats van deixar de ser-ho. Van deixar de ser breus en les pàgines de successos i van començar a tenir noms i cognoms. Es van començar a comptabilitzar les dones assassinades per violència de gènere. Moltes dones van sortir al carrer. Crec que algú va canviar. No, la societat va canviar en nosaltres, en les dones. Crec que a la majoria de dones d'aquella època se'ls va trencar una mica el cor. Amb la vivència de l'Anna, amb el brutal assassinat com a conseqüència de fer públic allò que, sobretot en aquella època, s'havia de mantenir en secret. Si recupereu l'entrevista, és sorprenent, molt sorprenent, amb l'enteresa amb què l'Anna ho explica. Com una autèntica soldat. Tot i que no sé si volent o no volent, l'Anna es va convertir en una kamikaze per voler fer públic el seu testimoni, per ajudar a altres que potser ho necessitaven, va donar la seva vida. Li van prendre la seva vida. Com deia, moltes dones van sortir al carrer i algú va canviar. Perquè si ens imaginem aquest context de guerra, és més fàcil entendre això que diuen, que si ens toquen a una, ens toquen a totes. Als Estats Units són molt exagerats i són molt patriòtics. I quan cau un soldat, doncs inclús poden fer una pel·lícula, perquè són herois, que ens estan salvant d'una guerra que no volem, que no entenem i que no hem elegit. D'alguna forma, Ana Orantes va ser una heroïna. D'una guerra que no va voler, que no va entendre i que no va elegir. A nosaltres, a les dones, ens toca lluitar-la. Ens toca combatir-la. Tampoc la volem, no l'entenem i no l'hem elegit. Però no ens queda una altra. Tant de bo haver ajudat
a Ana Orantes. Tant de bo haver ajudat a les 1.132 víctimes per violència de gènere a l'estat espanyol des del 2003. Tant de bo haver ajudat a les 1.132 dones assassinades pel simple fet de ser dones. Estem en guerra. I l'hem de guanyar. Amb l'objectiu que potser un 8 de març de no sé quants anys em doni per tornar a veure l'entrevista d'Ana Orantes. De tornar a viure i que se'm trenqui una miqueta el cor a escoltar cada paraula. Al imaginar-me tot l'horror que aquella dona amb una enteresa brutal ens va explicar. I amb l'objectiu de donar-li les gràcies, gràcies Anna, per intentar-ho, per intentar sobreviure, per aixecar el puny i per obrir un petit camí, per donar una passa endavant. Però també amb l'objectiu de poder dir-li ho hem aconseguit. Si estem en guerra, quan cau una, perdem totes. Ens veiem al carrer aquest 8 de març. I recordeu, juntes som més fortes.